aquest passat dissabte s'ha inaugurat una exposició que ofereix vies d'aproximació a la societat de l'època de la Segona República a partir de la producció estètica i de determinades representacions visuals i manifestacions culturals que hi van tenir lloc, amb una atenció especial en el paper jugat pels republicanismes en la conformació i el desplegament de l'àmbit artístic local. La mostra s'estructura a partir de dos grans eixos que van articular el camp artístic: d'una banda, les ideologies i les pràctiques artístiques amb artistes tan rellevants com Lluc Pasqual, Josep Pujol, Xavier Nogués, i de l'altra, les infraestructures artístiques com l'Escola Superior de Paisatge, la Sala Vayreda, l'Escola Menor de Belles Arts, etc. L'objectiu és presentar una visió global d'un determinat període històric en què la ciutat és concebuda com una mena d'ecosistema on l'especificitat del fenomen artístic és tractat en relació amb els processos polítics, socials i culturals que s'hi van viure, com en les seves interaccions, amb tot un seguit de línies de força que depassaven les dinàmiques estrictament locals. A banda de l'exposició es faran tot un seguit d'activitats, com xerrades, conferències i mostres. L'exposició es podrà visitar fins al dia 22 d'abril a la Sala Oberta d'Olot.